veritat l'or a la seva prova, el seu 200. A més, amb molta autoritat. Set ha dominat tota la carrera i cap dels seus rivals ha estat una amenaça per penjar-se la medalla d'or. Set ha fet un temps de 39 segons i 985 centèsimes. El Poll en si ja se va classificar per la final, firmant el millor temps de totes les sèries, 39 segons i 810 centèsimes.